Una cosa color groc. Una llimona. Està aquí dintre. Hola! Mira, què he sentit jo? Què diu l'Arnau? Una llimona. Una llimona? No, una no. Moltes. Moltes. Mira, a veure. Mira. Una llimona. Mira aquesta, mireu. Una poma. No, és una llimona, l'únic que és una llimona gegant, mireu. Sembla una poma i és una llimona gegant. I aquesta també és una altra llimona. Mireu, mireu, li ha sortit un bony aquí. Em sembla que es va barallar amb una altra llimona i li ha sortit un bony. Mira, toca aquí. Sí, jo. Ara us les deixaré tocar. Mireu, una altra, aquesta és més petitona. A veure. Ui, una altra encara més petita. Mira, ara ja està. Ara us deixaré les llimones perquè la toqueu i veureu, em direu si és fineta o una mica rugosa, la llimona. Però se podrà menjar. Després la provarem. Jo també. A vegades jo la llimona. No està bona? Ja ho veurem si ens agrada. Està bona. Qui és que ha llepat algun cop la llimona? Jo. I tu què t'agrada o no quan la llepes? Sí? I com? No, ara no, Dira, que ara no. Ara no. Doncs després provarem. Us l'aneu passant. La llimona. Bernat, la toqueu i la podeu olorar, a veure si fa olor. Una roda i una roda. Una fera. Vols tocar la gran? Marc, deixa-li ara a l'Àlvaro. Que té el Marc o no? Marc Romeres, deixa-li ara a l'Àlvaro. Oh, és que aquesta tan gran és molt xula, Mira, un capullo! Que fa olor? Mira, l'heu tocat tots ja, la llimona? Les posarem aquí i farem una altra cosa. Mira, ara les deixem aquí. T'has fet mal? Què t'ha passat? T'has fet mal? Mireu, ara la tallarem per la meitat. A veure, què li passa a la llimona? Què li passa a la llimona si la tallem per la meitat? De quin color serà dintre la llimona? No, els punts escrits. No, no és una mandarina, és una llimona. Una llimona. Mireu, què té la llimona? Té això que és la pell. I mireu, de quin color es veu això de la pell? Taronja. Aquí? Groc. Això d'aquí? Blanc, i després a dintre és de color groc i té, mireu, què té? Té? Què té això que té aquí dintre? I això que té aquí dintre, què és? Són els pinyols, les granes, que sabeu què passa amb això si els plantem? Què passa? Ens sortirà un llimoner. Llimones no, un llimoner. Mira,
Ara tallaré a trossets i us donaré un trosset. Jo quiero ver rosa. Per què? No, només la lleparem una mica. Jo El que la vulgui mossegar la podrà mossegar. El que la vulgui llepar... La lleparem. Espera't, mira't. No, hem d'estar ben asseguts. Ens tirem endarrere aquesta rotllana com estava ben fet abans. Vale, agafa'n un tros i li passes. Ara hem de tallar un altre. Agafa'n una, Marc, i la vas passant. Passa, passa-ho. Ara t'arribarà però de seure bé. Espera't, espera't, Teo. A veure, mira, i el nen no els... No, llavor. Vale, Patrick, agafa'n un. No, només perquè juguem una mica. Va, agafa'n un. Va, Roger. Molt bé. A veure, aquí. No, els que no No, només una mica, perquè toquem, només feu així, mira. La Júlia Casals, la Torrent, mira, agafa dos trossos, que em sembla que li agrada molt la llimona. Mira-la, mira-la. Que ja t'has menjat tot, mira, mira. L'Arnau s'ha menjat tota la llimona. Em fa bona olor, eh? Agafa un tros de llimona. Álvaro. Agafa'n un, Álvaro. Teo, agafa aquest. Arnau, mira, l'Arnau en vol més. Una fulla groga, mira, la deixarem aquí amb la llimona. Teo, Si agrada molt. està bona? Què? Álvaro, Álvaro. Espera. I la Martina, que li agrada? Aquesta cadira meva tarda més.